A primera hora del matí, Urraca ha arribat a la seu de la Fiscalia, on l'esperaven molts mitjans, però ha declinat fer cap comentari sobre aquesta qüestió. Ha explicat als periodistes que sabia pels mitjans que avui cap vespre la permanent del Consell General del Poder Judicial debatria la proposta dels vocals progressistes demanant la seva reprovació. Presentar una querella contra los puestos de procuraduría. No voy a hacer ninguna manifestación al respecto, ¿eh? Gracias. ¿Sabe que esta tarde se reúne el Consejo General? Sí, lo he leído. ¿Le preocupa? No, gracias.